Molt bé, bona tarda. Benvinguts a totes les persones que us heu agrupat avui aquí. Que és la primera xerrada d'un seguit d'activitats que farem, que una mica ens volen, per una banda, recordar un personatge important d'aquesta ciutat, que segurament és conegut, jo diria que en molts països, més que la seva pròpia ciutat, que és el Joan Montseny, conegut pel seu pseudònim de Federico Grales, un pensador, un divulgador de les idees llibertàries, però també una persona que va començar com a mestre i que aquest sentit de la pedagogia, de l'explicació, del convenciment, no el va perdre en tota la vida, fent una tasca de publicista, una tasca d'editor, amb la seva companya, amb la Teresa Banyeva, Soledad Gustavo, traient revistes que van tenir un gran impacte, com van ser la revista Blanca, una revista de lliure pensament, o Tierra y Libertad, que va esdevenir una mena d'òrgan oficiós de tot l'anarquisme de l'estat espanyol i de Sud-amèrica, perquè també arribava. Per tant, un personatge que en el seu moment va influir moltíssim en les idees de moltes persones i que pensem que val la pena recordar en la seva època. Un seguit de xerrades ens portaran des del Joan Montseny fins al període de la Guerra Civil, un període del qual en aquests moments commemorem els 80 anys, en el qual es va intentar un projecte educatiu que sintetitzava els esforços que durant dècades havien impulsat mestres racionalistes, escoles de sindicats, escoles d'ateneus, i que es va concentrar en un projecte que malauradament no es va poder desenvolupar perquè les circumstàncies de guerra no ho van permetre, i evidentment la derrota abans del franquisme doncs ho va acabar d'impedir, que fou el Consell de l'Escola Nova Unificada. Una mica per parlar de tot aquest període hem preparat una sèrie de coses que queda obert, potser n'hi afegirem alguna més, i avui el Joan, persona que penso que no fa falta que us la presenti, ens parlarà d'un moment especialment clau. El Joan Montseny, com us he dit, va començar siguent amb la seva companya, amb la Teresa Banyer, els primers mestres laics que van muntar una escola per xiquets i xiquetes aquí a Reus. Aquesta etapa de mestres es frustra, es trenca d'una manera brutal quan, després de l'atemptat de Can Bisnou, el 1936, hi ha una onada de repressió contra tot el moviment, contra tot el que feia bo de llibertari a tot el país, i que va afectar directament aquí. El Joan Montseny se'l van emportar cap a Barcelona, i el procés de en aquest anomenat procés de Montjuïc. D'aquest procés de Montjuïc i d'aquestes circumstàncies ens en parlarà el Joan de Baix. Gràcies, endavant. Gràcies, Salvador. Se'm sent? Sí. Cal micròfon? Vaig fent? Sí. Sí, si no ja... Sí, està tancat. Sí? Què tal? Està tancat. Ah. Ara? Millor? Sí? Vale. Bona tarda, gràcies, Salvador. És un plaer estar amb tots vosaltres a parlar, a commemorar una mica la figura, com deia el Salvador, un reusenc il·lustre, poc desconegut, una mica infant terrible, s'ha de reconèixer, el Joan Montseny, el Federico Grales, que se'l coneix més popularment. Amb el cicle, porta el títol, el cicle d'aquestes jornades, porta el cicle d'educar per transformar la societat. Doncs bé, em sap greu, però jo vaig a fer la xerrada menys pedagògica de totes. Què vull dir amb això? Parlaré d'uns fets que van passar principalment a Barcelona, que van tenir una projecció nacional, estatal i fins i tot internacional, i quan dic internacional no exagero, va arribar a Amèrica, a tota Europa, fins i tot al nord d'Àfrica, déu-n'hi-do, però que té una empremta reusenca molt important, via el Joan Montseny i d'un altre personatge que valdria la pena recuperar, que si tot va bé sentirem a parlar futurament, que és el Joan Baptista Oller, que del personatge que teniu a la imatge és el segon de la dreta de la fila baix, que estan assegut. Veuen aquest personatge amb el bigot una mica demacrat? Està demacrat perquè aquí sortia d'un període de presó molt dur, una de les persones que va patir les tortures més brutals de tot el grup de persones, que són els indultats. Són diferents condemnats pels fets de Montjuïc, d'aquest procés de Montjuïc llarg, doncs aquí els tenim quan els van indultar el 1900 i posteriorment els van indultar i es van exiliar. Com els hi deia, Joan Montseny, també tenim l'Oller, i parlaré d'uns fets socials, polítics, bastant crus. Parlaré de terrorisme.
aquesta paraula, aquest concepte que està tan de moda últimament, doncs ara sembla que sigui nou, dels últims anys, dels últims decennis, no ens enganyem, ens situarem a final del segle XIX i d'uns episodis crus com podem comprovar que van enfrontar part del moviment obrer, el més podem dir el més radical, molt minoritari, que es va estendre en sectors lliurepensadors republicans, enfront d'un estat, l'espanyol, capitalista, molt dur, que volia mantenir l'estatus quo i social. A final del segle XIX, la propaganda pel fet violenta, si volen utilitzar el terme podem utilitzar terrorisme, d'alguns individus aïllats o de petits grups anarquistes, va golpejar durament la societat barcelonina i en general la catalana. Amb uns anys de creixement i conflictivitat social, diferents atemptats amb bomba van causar desenes de víctimes i van desfermar una veritable psicosi col·lectiva cap a la figura, cada cop més demonitzada, de l'anarquista radical, convertit en l'enemic número 1 de l'Estat i el més odiat per la gent d'ordre i la gent i de l'aparell de l'Estat. L'anarquisme, en general, sense distincions, fos sindical, cultural o d'acció, era sinònim de violència i barbària i per consegüent s'havia d'exterminar. Ben aviat l'Estat, davant aquest desafiament, va desencadenar una repressió indiscriminada, brutal, d'una violència sense precedents per esclafar l'anarquisme i, en general, qualsevol dissidència. Als ulls de bona part de l'opinió pública, Barcelona va esdevenir la ciutat de les bombes, un terme que segur que els hi sona, un peculiar i petit camp de batall urbà que enfrontava aquesta part més radical, més conscient del moviment obrer i l'Estat capitalista. I aquella imatge té una escultura de la Sagrada Família. No sé si la coneixien. És el portal del Roser de Sagrada Família, és bastant desconegut. És el portal i a dues bandes hi ha dues figures, dues escultures que representarien la temptació que té l'ésser humà, que va fer l'Antoni Gaudí, influenciat pels fets de l'època, entre ells el procés de Montjuïc. Un costat va posar una escultura que representaria la temptació de la prostitució, de la car, del vici, i l'altre va posar la temptació de l'home, i que va posar, si se fixen bé, veuran que tenim, representaria un obrer. Aquesta forma, aquest al voltant sense forma, representaria el dimoni que l'està temptant i que li dona a la mà una bomba Orsini, que és aquest artefacte explosiu que tenen aquí, molt característic, no sé si l'hauran vist en algunes pel·lícules, que era una bomba esfèrica, i aquests clauets que van sortir són els percutors. És a dir, la bomba, si queia a dreta, esquerra, d'on fos, sempre esclatava. Ja veuen, com aquest entorn també va influenciar l'Antoni Gaudí. Aquest esclat de violència, el que va viure a Catalunya, no fou un fenomen únic exclusiu del nostre país. Cal emmarcar-lo amb una onada d'atemptats i de magnicidis, obra de militants anarquistes, que va recórrer i transversar l'Europa del darrer quart del segle XIX. Els principals objectius sempre van ser les èlits i els dirigents. En són una bona prova els magnicidis del tsar Alexandre II a Sant Petersburg, de Rússia, l'any 1881, del president de la República Francesa, el senyor Carnot, a Lió, el 1894. També tenim un altre atemptat conegut, contra l'emperatriu Elisabet d'Àustria-Hongria, segur que no els hi sona el nom, com diu el Jaume, la Sissi, a Ginebra, el 1898, amb un balneari. I finalment, de rei Humbert I d'Itàlia, el 1900. Només són quatre exemples de tots els atemptats que van haver-hi. I fins i tot, aquesta propaganda pel fet, aquest terrorisme armat terrorista, va creuar l'oceà Atlàntic i el 1901 el president dels Estats Units d'Amèrica, William McKinley, va morir tirotejat a Buffalo, a l'estat de Nova York, per un activista àgreta. En aquests anys, la violència anarquista fou percebuda com una amenaça global, això segur que ens sona, dels fets que estem vivint aquests últims anys, que anava més enllà de les fronteres estatals. I el 1898, a Roma, es va celebrar una conferència internacional amb la presència de 21 governs, bàsicament d'Europa, per tal de tractar la qüestió i aturar les accions armades nihilistes. A Catalunya, l'ús de la violència com a eina de lluita social o propagandística ja s'havia manifestat en els medis obreristes durant tot el segle XIX. En un primer moment, els artefactes explosius, a cops eren simples petards, eren sobretot un mitjà de coacció o de venjança que acompanyava els conflictes laborals i que gairebé sempre anaven dirigits contra el propietari o el capatàs de la fàbrica. El primer atemptat documentat, que va causar una víctima mortal, un aprenent, una víctima innocent de 15 anys, si no m'equivoco, va tenir lloc el juny de 1884 en un portal d'un magatzem enmig d'un conflicte social a la Rambla Santa Mònica de Barcelona. Al cap d'un parell d'anys, un artefacte va explotar la seu de la principal patronal catalana,
el foment del treball nacional, i el 1890, pocs anys després, l'edifici va patir un nou atac amb dinamita. Tot i que aquesta violència d'arrel social o terrorisme, com vulguin, va tenir el seu epicentre a Barcelona, els atemptats de major o menor magnitud es van succeir al llarg i ample del país. A Reus, per exemple, en la commemoració del 1 de maig de 1891, alguns petits artefactes de dinamita, uns tubs recoberts, pocs, no se pensin grans artefactes, més aviat més simbòlics, de fer soroll, van esclatar per intimidar davant d'algunes fàbriques on els patrons eren reacis a acceptar els drets dels treballadors, i també davant d'un col·legi religiós regentat per monges. Fins i tot per aquelles mateixes dates, els petards van arribar a Porrera, enmig d'un conflicte agrícola, a Priorat, ja veuen com aquesta violència s'anava a poc extenent. Era evident que una petita, però ben activa minoria del moviment obrer, dels obrers catalans, alçava la bandera del nihilisme, de l'anarquisme, i legitimava l'ús de les bombes i la dinamita amb fins polítics i socials per accelerar l'esclat i el tronf de la revolució social. Aquesta violència àcreda i obrera no va sorgir del no-res, no era una violència gratuïta. El 1890 es va commemorar per primer cop a tot el món la Diada del 1 de maig, la Festa del Treball, a fi de reforçar la lluita obrera i recordar els màrtirs de Chicago, que havien mort executats 3 anys abans. En aquelles primeres commemoracions, la Diada es va associar amb dos grans elements o qüestions. La primera, la reivindicació de la jornada laboral de les 8 hores, els mítics 3-8, que volien destruir les 24 hores d'una jornada d'un dia amb 3 franges, 8 hores per treballar, 8 hores per descansar i 8 hores per l'esbarjo i, el que és més important, també per l'educació dels obrers. I aquí tenen una caricatura o una vinyeta de la Campana de Gràcia, una de les principals publicacions. No era obrera, era republicana, podríem dir que abastava un àmbit sociològic que avui en diríem d'esquerres, progressista. Ja veuen que és una reivindicació dels 3-8, de la jornada dels 8 hores, i ja veuen la comparació entre les classes benestants capdamunt i les classes populars i treballadors a sota. A banda de la reivindicació de la jornada dels 8 hores, hi havia una altra qüestió que se vinculava a aquestes commemoracions del 1 de maig. Quin era? Doncs el mite de la vaga general indefinida. Es creia que aquesta vaga general indefinida, no una insurrecció, una vaga, com entenem avui en dia, era el primer cas, el primer pas, cap a l'imminent revolució obrera mundial que havia d'esborrar la societat burgesa, segons ells, i substituir-la per una més justa i més igualitària. Les diades del 1 de maig del 1890 i 1891, que van ser les primeres, van esdevenir un clam per la dignitat obrera i van desfermar un gran moviment vaguístic, amb els anarquistes a l'avantguàrdia, sobretot al País Valencià i a Catalunya, al Principat. A tall d'exemple, l'aturada d'activitats a Barcelona fou general, es va aturar tota l'activitat econòmica i social i ciutadana, i la vaga general i les protestes a Reus i al Coll van durar més de 2 setmanes. De fet, Reus, conjuntament al Coll, van ser les dues indrets de dues ciutats de l'Estat on les vagues es van allargar molt més. Com era d'esperar, aquestes mobilitzacions van generar una fortíssima repressió per part dels aparells de l'Estat. Aquest fracàs del mite de la vaga general revolucionària, es van produir vagues però no van conduir, com és lògic, a la revolució mundial, i aquesta violència governamental van provocar un profund descendís amb els medis obrers, i en una plena espiral acció-reacció hi havia cops policials de l'Estat que van fer els obrers més conscients, van optar per la via, diem, del terrorisme, de la via de la violència de l'armada. D'una forma simultània, en aquell període es va agreujar la creixent pugna ideològica, una picabaralla ideològica, que dividia el moviment llibertari en dos sectors, en dues ànimes. Per un costat hi havia els anarcocol·lectivistes, amb el Rus Bakunin com a màxim exponent, el tenen aquí a la seva esquerra, que propugnava l'anarcocol·lectivisme, l'acció col·lectiva organitzada, l'organització dels treballadors en sindicats i la cultura i l'educació com una eina de transformació social. I de l'altre, enfront, hi havia la tendència anarcocomunista, amb el Kropotkin i el Malatesta al capdavant. Era molt més combativa, si volen, exaltada, crítica amb el sindicalisme, perquè el trobava bastant moderat i ponderat, i que defensava l'ús de l'acció violenta i insurreccional per acabar amb el capitalisme.
Tot i que amb dues sensibilitats defensaven una societat sense classes, anarquista, llibertària, l'enfrontament dialèctic va anar pujant de to i ben aviat les idees anarcocomunistes, les més radicals, van aconseguir guanyar amb influència, amb preeminència, amb perjudici del projecte anarcocol·lectivista. Tot plegat, aquesta baralla dialèctica, ideològica, tot el que havia passat amb la commemoració del 1er de maig, tot empitjorat per la crisi social, cal recordar que les condicions socials i laborals dels treballadors a la final del segle XIX a Catalunya eren terribles, de lo pitjor, va crear el caldo de cultiu perfecte, social, humà, d'on van sorgir els individus i els petits grups organitzats partidaris de la violència. Una propaganda pel fet que, segons el seu parer, havia d'empènyer les masses, les classes treballadores, cap a la insurrecció, a l'esclat de la revolució social i el triomf del proletariat. Tot i els nombrosos atemptats d'aquest període, s'ha calculat que només 6 anys, de 1884 a 1900, a Barcelona hi van esclatar 59 artefactes amb el resultat de 38 morts i incomptables danys. Doncs, tots aquests atemptats, el gran salt qualitatiu més brutal, de la violència més brutal, no es va donar fins als anys 1893-1896, quan la ciutat de Barcelona va patir les explosions amb bomba més mortíferes i terribles, totes elles dirigides contra persones, institucions i símbols de lo que podíem dir societat burgesa. El primer atemptat va tenir lloc el matí del 24 de setembre del 1893, a la Cruïlla de Gran Via, amb el carrer de Montaner, lògicament de Barcelona, quan l'anarquista Paulí Pallàs, nascut accidentalment a Cambrils i litògraf de professió, va llançar un parell de bombes Orsini, d'aquelles que els he ensenyat de l'escultura de l'Antoni Gaudí, als peus del cavall del capità general de Catalunya, Arsenio Martínez Campos, que presidia una desfilada militar per celebrar el Dia de la Mercè. La bomba, aquest artefacte esfèric fet de ferro amb els envoltats per petits detonadors, havia estat dissenyada uns anys abans pel revolucionari italià Felice Orsini, d'aquí el nom de l'artefacte, que ja l'havia utilitzat sense èxit per atemptar contra l'emperador Napoleó III. Un cop comès l'atac, com es pot veure a l'imatge, Pallàs no va intentar fugir o escapar-se, ben al contrari, va fer volar la gorra i va cridar «Visca l'anarquia». Ràpidament fou detingut i engarjolat per les forces de seguretat. El balanç definitiu de l'atemptat va ser d'un mort, un guàrdia civil i 16 ferits a més o menys gravetat, i el general Martínez Campos, que era el gran objectiu de Pallàs, només va patir una petita ferida a la cuixa. Pallàs, que va actuar en solitari, avui no sé si els sona el terme aquell llop solitari, els sona el llihadisme axena, que sembla que ho hagin inventat fa dos, ja veuen, activisme d'aquest també de llops, podem dir que Pallàs era un llop solitari anarquista de final del segle XIX. Pallàs, doncs, fou jutjat amb molta rapidesa per un consell de guerra, me diran, en garanties judicials, es pot imaginar que a final del segle XIX no, condemnat a mort i el 6 d'octubre afusellat d'esquena, agenollat, amb els ulls sense embenar, com es pot veure en l'imatge, i el crit un cop més de visca l'anarquia, el castell de Montjuïc. I és important el castell de Montjuïc, per què? Perquè és quan se comença a crear aquesta llegenda negra que Montjuïc i la seva fortalesa es va convertir en un dels punts neuràlgics de la repressió a l'obrerisme. Segons la crònica del periodista republicà Ignasi Boi Singla, un personatge de Barcelona que també va actuar a Reus, va dirigir alguns diaris republicans de la nostra ciutat, havia numeroso público alrededor de los fosos del fortalesa de pa presenciar l'execució. I s'havien tomado grandes precauciones por el ejército. S'oyeron aplauses i vítores, abans de la mort, naturalment, inclosa un visca a la dinamita, i por las vertientes de la muntanya de Montjuïc se dieron cargas contra el gentío que se había allí congregado. És a dir, que hi havia una part, hi havia, podem dir-ho, la base social, que va donar suport a l'atemptat o l'acció de Pallàs. Les autoritats van aprofitar l'explosió de la Gran Via, l'atemptat de Pallàs, per engegar una batuda indiscriminada a fi de castigar i intimidar el conjunt del moviment llibertari i, en general, a tot el moviment obrer. I al cap d'alguns mesos, el maig de 1894, quan ja s'havia produït el segon gran atemptat, amb aquest, com ara ho explicaré, al Liceu, 6 obrers innocents, cal recalcar, innocents, acusats d'haver participat i col·laborat en l'atemptat de Pallàs, van ser condemnats a mort després d'un procés ple d'irregularitats i d'haver patit terribles tortures. És a dir, les confessions que es van aconseguir, i està documentat que es van aconseguir a través de la tortura. Quines tortures? Cops, pallisses,
fuetades, constrenyiment dels genitals, simulacres d'afusellament. Es conserven els testimonis de molts d'ells que van fer cartes, les van amagar i les van enviar a algun diari, etc. Quatre treballadors més van ser condemnats a cadena perpètua i enviats a Ceuta, al nord d'Àfrica. I aquí tenen els sis dels sis anarquistes, repeteixo, reitero, innocents, afusellats a Montjuïc el 21 de maig de 1894. La patinada del 21 de maig, amb una nova jornada d'infausta memòria, terrible memòria, Manuel Ars, Josep Bernat, que en el transcurs del judici fou expulsat per haver cantat la Marsellesa i que poc abans de morir va cridar mori a la Inquisició, il·lustrativament, Mariano Cerezuela, Josep Codina, Josep Sàbat i Jaume Sogas foren executats enmig del silenci de l'opinió pública republicana i demòcrata. Aquest cop, poques veus es van alçar per denunciar el cas, bàsicament atemorides per la repressió de l'Estat. Algunes poques veus, això sí, que es van atrevir a trencar el silenci i a denunciar aquella injustícia i barbària, provenien principalment dels segles anarquistes més militants, més conscients, podem dir del nucli glu de l'anarquisme. Unes veus més enèrgiques, i podem afegir més valentes, fou la del mestre i escriptor reusenc Joan Montseny, des de Reus, que va publicar un opuscle, El proceso d'un gran crimen, per denunciar el cas de tot el que havia passat. I si no fos prou, un any abans ja havia publicat un altre fullet, amb to crític, molt crític, vull dir, amb un llenguatge molt dur, va ser valent en aquest cas el senyor Montseny, que es deia Consideraciones sobre el hecho y muerte de Pallés, pel qual fou detingut i multat per apologia del terrorisme. Es pot dir que per a molts treballadors, Paulí Pallàs havia esdevingut un màrtir, un heroi del llibertari que queria honrar i, sobretot, venjar. En aquest sentit, és ben significatiu que l'endemà de l'execució, la policia de Barcelona va haver d'anar un per un als quioscos de la ciutat, sobretot a les barriades més populars i més obreres, a recollir com uns petits retrats litogràfics de Paulí Pallàs. És a dir, després de l'execució del terrorista, què feia? Doncs podies anar al quiosc i, podem dir, comprar una mena d'estampetes amb la figura, o una mena de curiositat cap al personatge, veneració, etc. Tenim un altre exemple, amb aquest ja que ens toca més de prop, d'aquesta, podem dir, subcultura de la violència que envoltava l'anarquisme i el moviment obrer en aquests anys. L'editorial dedicat a l'anarquista mort, Pallàs, afusellat, que va publicar un diari de Reus, La Revanxa, anarcocomunista, del sector més dur, l'octubre de 1833, duia un títol ben explícit, que és aquest que veuen, No lloramos, i el que aquí és una declaració de principis. Què fa aquest editorial? Il·lustra perfectament el desig de venjança d'aquests nuclis més radicals del moviment obrer. Us llegiré un breu fragment. Ante todas las salvajadas que a diario cometéis contra nosotros, los trabajadores, en vez de llorar, se hace, por el contrario, más intenso el fuego de la venganza que nuestro corazón arde, que nos hace más insaciable la sed de sangre. Y para conseguir nuestro objeto, emplearemos todos los medios de violencia que necesitamos. Máxime aún, cuando empleáramos los más ruidosos y violentos, la dinamita inclusive, jamás causaremos tantas víctimas como vosotros habéis causado en el transcurso de los siglos y causáis aún en los talleres y las fábricas de los pueblos y ciudades. Y al final sí que era ya más, lo más contundente. Señores burgueses y gobernantes, ojo por ojo, diente por diente. Veient aquests exemples, el de la revanxa o de les litografies que us explicava que es venien pels quioscos de Barcelona, es pot dir que era ben evident que dins les classes populars i treballadores existia, soterrada i per tant poc visible, una subcultura de la violència que emparava o, si més no, legitimava moralment l'ús de la violència per contrarrestar o combatre les injustícies, l'explotació i les desigualtats socials. Amb tot aquest fet s'iniciava un imparable espiral d'acció, reacció, acció, que va obrir una de les pàgines més terribles, més fosques del moviment obrer i de la Catalunya de finals o de tombant de segle. La nit del 7 de novembre de 1893, Santiago Salvador, sembla ser un altre llop solitari, va llançar dues bombes Orsinis, d'aquestes esfèriques, contra la platea, una platea plena de gom a gom del Gran Teatre del Liceu, amb el segon acte de l'òpera Guillem Tell de Rossini.
Tot i que únicament va esclatar la primera bomba, sembla ser que la segona la va llançar el Salvador, va caure a la falda d'una espectadora que havia mort amb la explosió i sembla que lentament la bomba va anar relliscant per la faldilla i va caure a terra. Vull dir que va haver sort i no va esclatar el segon artefacte. Doncs tot i que va esclatar únicament una bomba, l'atemptat va causar una autèntica carnisseria. 20 morts i a prop de 40, una quarantena de ferits. La bomba del Liceu fou, doncs, en pocs mesos, el segon gran cop de propaganda pel fet anarquista contra els principals pilars, si voleu, simbòlics de l'estat burgès i capitalista. Aquesta vegada, però, l'atac, podem dir que no havia estat selectiu, havia estat brutal i indiscriminat, i difícilment es podia justificar, fins i tot en els segles anarquistes més exaltats, pel progrés de l'humanitat. Com va afirmar el periodista republicà Ramon Sampau, amb molts lligams amb el món llibertari, el atentado de Pallars pareció a muchos disculpable y a otros heroico, pero a Santiago Salvador no se le perdonó su cobarde acción. Era evident que per bona part de les classes populars i treballadores, i fins i tot per part del republicanisme, no era el mateix atacar la màxima autoritat política de l'Estat a Catalunya, el capità general, que era un objectiu legítim, que assassinar simples civils amb un acte de violència gratuïta com va ser el Liceu. La magnitud de l'explosió, l'elevat nombre de víctimes i sobretot la seva rellevància social, i l'hi a la flor innata de la societat barcelonina i sembla ser reusenca, sembla ser que algun burgès de Reus es trobava present quan va haver l'atemptat de Salvador, va provocar una gran commoció dins i fora del país. I si fixen l'imatge que veuen, que il·lustra, tenim el retrat de Salvador i aquí tenim a l'esquerra d'un setmanari molt conegut francès. En aquella època França també patia, podem dir, una altra onada d'atemptats molt salvatges anarquistes, eren sensibles a la qüestió i qualsevol aldarull amb accident i atemptat que hi havia a l'Estat o a Catalunya es reflectia ràpidament a la seva premsa. Es pot dir que aquesta bomba del Liceu va destruir la sensació real o no d'inseguretat, o va destruir d'invulnerabilitat que tenia molta bona part de la classe adinerada de Catalunya. La por es va fer encara més palpable quan el 9 de desembre d'aquell any, a l'estat francès, a l'estat veí, l'anarquista Auguste Vaillant va llançar una bomba contra la cambra de diputats francesa. Ja veuen com la violència arribava a tots els estaments de la societat. Finalment Vaillant fou aguillotinat, eh? Va haver judici, se'l va declarar mort i amb guillotina el van executar. Arran de tots aquests atemptats, els de Catalunya o els de França, va aparèixer, podem dir, va sorgir el fantasma d'un complot terrorista d'abast mundial i sobretot d'abast europeu amb un epicentre, a Barcelona. Tot aquest espòs, tot aquestes, podem dir, murmuris, aquestes idees, va excitar l'espòs i els ànims de les classes dirigents. En plena psicosis col·lectiva, durant una temporada a Barcelona, fins a Barcelona hi havia rumors que deien que hi haurien atemptats contínuament, un Sant Pere, la celebració del dia del patró nostre Plató, la festa major d'aquell any a Reus, també va haver murmuris, rumors que haurien atemptat, naturalment va ser fals, ho va recollir la premsa. Doncs en plena psicosis col·lectiva, les veus que demanaven mà dura contra els autors d'aquests atemptats, però també els còmplices i els defensors de la violència política, no van parar de créixer. Per les classes benestants i els estaments oficials no hi havia cap dubte. L'anarquisme, la principal amenaça per l'Estat, era sinònim de terrorisme i fins i tot de salvatgisme i calia erradicar-lo sense cap escrúpol per tal d'assegurar la pau social, o sigui, l'estatus social i econòmic del país. Ben aviat, la maquinària coercitiva de l'Estat va doblar els seus esforços per reprimir el moviment obrer més consensat, més beligerant, i en especial sempre els nuclis anarquistes, que era, ja s'havia convertit en la gran bèstia negra. L'objectiu era doble, capturar l'autor de la matança, però també, i sembla ser per damunt de tot, desarmar l'obrerisme més radical. El degoteig de treballadors detinguts i engarjolats fou constant i al cap de poc els detinguts es van comptar per desenes. La bomba del Liceu ben bé es pot afirmar que va marcar un punt d'inflexió amb la repressió de l'obrerisme. Tot i els centenars de detinguts, l'únic autor confès, que ho va confessar, va ser Santiago Salvador, un obrer precari nascut a Callseràs, a prop del Canyís, que va cometre l'acte de terror del Liceu per venjar la mort de Pallars.
Detingut a Saragossa, el gener del 1894, on havia fugit, Salvador fou jutjat, no tan ràpid, el procés va durar uns quants mesos, va ser condemnat lògicament a mort i executat al Garrot Vil, al pati de la presó del carrer de la Reina Amèlia, de Barcelona, el 21 de novembre de 1894. Aquesta vegada, però, com no va ser el mateix que va passar amb l'executació de Pallars, van ser molt poques les veus, gairebé imperceptibles, les que es van atrevir a vindicar públicament la figura de Santiago Salvador com un heroi, com un màrtir de la classe treballadora. Tot i l'execució i la confessió de Salvador, la repressió, tot el contrari, no es va aturar, encara es va multiplicar, i centenars d'anarquistes i obrers van ser detinguts. El març de 1894, per exemple, el nombre de detinguts pujava a 415. I pensen que estem parlant d'una època que Catalunya només tenia, no arribava a 2 milions d'habitants. És a dir, que l'impacte d'aquestes detencions era molt major amb la demografia limitada que hi havia aquella època. En un procés força confús i sense cap garantia jurídica, a vegades els detinguts per l'explosió de l'atemptat de Pallars, de la Gran Via, es barrejaven o coincidien amb els de l'atemptat de Salvador. El cas més dramàtic i escandalós, que ja n'he parlat, fou el del grup dels 100 obrers, ja han sortit les imatges, afusellats a Montjuïc el 1894, que en un primer moment foren acusats de ser els responsables de la matança de Liceu, els van torturar i van signar les confessions, però després de la captura de Salvador van passar a ser imputats com a còmplices de l'atemptat de Pallars. Ja veuen, eh? Vull dir, i tot això sortia als diaris, eh? Vull dir que no s'amagava gaire les autoritats. Al cap d'un període de relativa calma, amb un moviment obrer que podem dir que estava afeblit i a la defensiva davant els cops policials, la propaganda pel fet armada dels anarquistes va tornar a colpejar la societat barcelonina per aquest cop amb més brutalitat. El 7 de juny de 1896, una bomba amb metxa, que la van deixar enmig del terra, la van fer rodar enmig del terra, va esclatar el pas de la processó de Corpus al carrer dels Canvis Nous, prop de l'església de Santa Maria del Mar. I aquí tenen un quadre posterior de Ramon Casas. El Ramon Casas podem dir que és el fotoperiodista d'aquella època, amb tots els seus quadres relata aquesta agitació social que es vivia al país, etc. Tot i la presència al capdavant de la processó de les principals autoritats de la ciutat i del país, com passa avui en dia, l'artefacte va fer explosió enmig dels centenars de fidels o de gent del poble, espectadors, que participaven o només havien anat a contemplar l'espectacle, la processó. Un cop més, el balanç de l'atemptat fou esgarrifós, amb 12 morts i prop d'una cinquantena de ferits, entre ells alguns infants. Les condemnes van ser unànimes. Si l'acció de Pallars havia anat dirigida contra el màxim símbol de l'Estat i del poder polític a Catalunya, i la de Salvador contra la classe burgesa i benestant, aquesta vegada l'atemptat tenia com a objectiu la religió i l'Església catòlica. I aquí tornem a trobar la Campana de Gràcia, com es deia, un dels setmanaris més venuts. Ja veuen la portada. Era un setmanari amb sensibilitat republicana, posteriorment catalanista, molt obrerista, però ja veuen com a la primera portada una mica de sensacionalisme dedica als morts de l'atemptat del carrer de Canvis Nous. I l'altra petiteta foto, que no es percep gaire bé, és el lloc exacte, la cantonada, on es va produir l'explosió. La reacció de les autoritats d'una violència i brutalitat extremes no es feu esperar. Per fi, l'Estat espanyol, el govern espanyol, tenia el pretext perfecte per tal d'eliminar per sempre els nuclis anarquistes i dissidents més beligerants. A l'endemà de l'explosió es van suspendre les garanties constitucionals a Barcelona, vull dir, l'habeas corpus, per exemple, que no van ser restablertes fins al desembre del 1897, gairebé un any després, i poques setmanes després es va promulgar una nova llei que podem qualificar d'antiterrorista per reprimir l'anarquisme violent. Va ser una llei una mica polèmica, es va aprovar, hi va haver molta contestació, per exemple defensava la pena de mort pels autors de l'atemptat però també pels còmplices i finalment es va tombar. Arran de l'atemptat, les autoritats, sense cap indici del veritable autor de la matança, van iniciar la batuda policial més gran, brutal i indiscriminada d'aquell període. En paraules de Joan Montseny, amb les seves memòries, les autoritats de Catalunya, con carta blanca para hacer lo que quisieran, acordaren machacar la cabeza de la hidra anarquista catalana. I és que l'operació
no es va limitar únicament a Barcelona, sinó que es va estendre a tot el país, des de les comarques del Camp, d'aquí a Reus, a l'Empordà, passant per les terres de Ponent. Així, l'estiu de 1896, centenars d'anarquistes i d'obrers, però també de republicans, sindicalistes, anticlericals, lliurepensadors i, en general, obreristes, foren perseguits i detinguts. Com es pot comprovar, la batuda policial no tenia com a únic objectiu l'anarquisme més beligerant o radical, sinó que s'ampliava qualsevol grup o ideologia dissident que violés la seguretat o la integritat de l'Estat. Ben bé es pot dir que fou un càstig col·lectiu dirigit a tot aquell que hagués desafiat l'autoritat de l'Estat. L'abast de la repressió fou espectacular. Malgrat les dificultats per calcular o fixar el nombre exacte de represaliats, es calcula que hi va haver més de 600 detinguts. Cal destacar-ne, per exemple, el jove advocat republicà Pere Coromines, l'històric Joan Martí, conegut com el xic de la barraqueta, molt present en les bullangues republicanes de mitjans del segle XIX, i també els principals referents del moviment llibertari català d'aquella època, Anselmo Lorenzo, Teresa Claramunt, una dona, ja veuen, indiscriminació absoluta, també amb la dona, cap problema, Fernando Tarrida del Mármol, que després va tindre protagonisme, i un altre reusenc, Josep Llunes Pujals, tots ells al capdavant. Qualsevol que simpatitzés o tingués algun lligam amb el món anarquista, cultural o sindical, partidari o no de la violència, era una víctima potencial de la repressió policial, que es va convertir en una veritable cacera de bruixes. Un altre col·lectiu, a priori inofensiu i allunyat de la violència, que va rebre de ple el cop policial, fou el dels mestres laics, i aquí entra la figura de Joan Montseny. Un dels més coneguts d'aquella època, ja havia començat a treballar, començava a ser una mica un referent, era Joan Montseny, militava, com ha comentat a la introducció el Salvador, també militava a les files anarquistes. Doncs Joan Montseny, que regentava conjuntament a la seva companya Teresa Manyer un col·legi racionalista laic a Reus, ubicat al carrer de la presó, que segons ell se veia molt concorrido, si no m'equivoco, un centenar d'alumnes cap a l'època, pel volum demogràfic de Reus era molt important, i a més aplicava una pedagogia bastant avançada a l'època, racionalista, antidogmàtica, bastant interessant. Naturalment, pel sector reaccionari de la societat, i a mi això em refereixo a l'Església, que en aquella època tenia el monopoli, gairebé el monopoli d'educació, o per la gent més conservadora, l'escola racionalista de Teresa Manyer i Joan Montseny era una escola de futur, de creació de futur terroristes, ideològics estic parlant, vull dir que entenguin el que ve ara tot seguit. Poc després de la bomba de canvis nous, Montseny va ser perseguit per la policia. Durant la nit el van intentar detenir a casa seva, ell es va negar, va tancar la porta i no els va deixar entrar, vull dir que amb caràcter, era un personatge amb caràcter. Doncs l'endemà ja va saber ell que s'havia d'entregar, vull dir que era inútil més resistència. Fou detingut a la via pública, públicament, que això és important, emmanillat davant d'alguns dels seus alumnes, naturalment l'objectiu era detenir-lo, però també humiliar-lo, i obligat a creuar a peu al centre de Reus, fortament escortat per guàrdia civil, sinó que una dotzena de guàrdia civil per un mestre, hi havia una desproporció. Segons ell, lo que se hacía conmigo era tan enorme y tan injusto que se debió temer un acto de fuerza del pueblo para impedirlo. No ocurrió nada, y yo lo celebré, a pesar que tanto los guardias como yo oímos por la calle más de una maldición, que vol dir que bona part dels obrers de Reus, quan els veia passar, van insultar la guàrdia civil. En teoria, Montseny havia de ser traslladat per la Guàrdia Civil a Barcelona per conducció ordinària, és a dir, a peu. Déu-n'hi-do el trajecte. Al final, però, només van recórrer a peu el trajecte de Reus al Vendrell, que en total, si no m'equivoco, són uns 45 quilòmetres, que déu-n'hi-do, i la resta del viatge el van fer finalment amb carruatge. Val la pena, els recomano les memòries del Federico Morales, del Joan Montseny, Mi vida, està molt bé de la manera que ho explica, li treu ferro, no pensin que va d'heroi, de víctima, no, està molt bé perquè fins i tot un guàrdia civil el reconeix, té una relació més distesa amb un guàrdia civil a partir del Vendrell, està una visió molt humana de tot plegat. Doncs a Barcelona, a Montseny, fou tancat primer al quarter de les Drassanes, després a la presó de la ciutat i finalment al castell de Montjuïc, aquí tenen la imatge, on es va convertir en protagonista i narrador excepcional dels fets que ara tot seguit explicaré. Com es poden imaginar,
La vida dels centenars de detinguts tancats als calabossos de la presó de Barcelona i sobretot al castell de Montjuïc no era gens còmoda, ni plàcida, ni fàcil. La imatge que tenen són dels calabossos, però estan molt canviats i reformats. Ja s'han d'imaginar que les condicions encara eren més precàries i més difícils. L'acumulació, per exemple, de presoners en els espais tan reduïts van fer l'estada molt angoixant i dura. El testimoni de Joan Montseny, com m'he recollit a les memòries, Mi vida, és ben gràfic i eloqüent. En cada sala estábamos como unos 40 detenidos. Echados de noche, el petate de uno rozaba el del otro. Levantados, no podíamos andar, porque nos los impedíamos mutuamente. Habíamos de hacerlo por turnos. Mientras unos estaban sentados sobre sus petates, otros se paseaban. En la habitación no había más que una ventana. Frente a la puerta y dentro de la sala, el excusado y los fogones. De noche no podíamos leer, por la altura de la luz que eso nos daba. De día, el que quería leer tenía que colocarse frente a la única ventana de la estancia, porque para los presos anarquistas no había salidas al patio. Los presos por delitos comunes estaban todo el día en el patio, nosotros cerrados siempre. Tota aquesta duresa, la pitjor part, encara havia d'arribar. La cara més fosca de la tragèdia, o a mi m'agrada més anomenar-ho malson, que es va viure dins els murs de Montjuïc, i que va contribuir, sens dubte, a divulgar la llegenda negra del castell maleït de Montjuïc, fou, sens dubte, les terribles tortures i turments físiques i psicològiques que a l'estiu de 1896 van patir molts dels anarquistes i obrers detinguts, entre ells un reusenc, i ara sí que no parlaré del Joan Montseny. Els casos més greus i més coneguts, però no foren els únics, van ser els de Tomàs Esqueri, Francesc Callís, que pocs anys després es va llevar la vida, va quedar trastornat i es va suïcidar, Francesc Gana, Lluís Mas, que va embogir per les tortures, va acabar malament, Josep Moles, Antoni Nogués, el reusenc Joan Batista Uller i Sebastià Sunyer. El tinent de la Guàrdia Civil, Narciso Portes, que era una mena de general Galindo, semblant als del Gal, però del segle XIX, es va convertir en el nou Torquemada dins l'imaginari popular, fent referència al primer inquisidor general del monarquia hispànica al segle XV, en resumint, en el màxim exponent dels botxins de Montjuïc. En les seves memòries, Joan Montseny recordava la ràbia i la impotència dels detinguts en veure pujar cada dia al castell. Clar, què feia? El tinent de Guàrdia Civil, Narciso Portes, no vivia al castell. Vivia a Barcelona i cada matí anava a la feina. I com anava a la feina? Doncs amb cavall, pujava al mur, pujava a la muntanya Montjuïc per anar a interrogar i a torturar els presos. En les seves memòries, com deia, Joan Montseny recorda la ràbia i ho defineix d'aquesta manera. Nosotros éramos los primeros que divisábamos su silueta maldita. Nunca osó mirar aquellas ventanas desde las cuales estaban maldiciendo sus víctimas. Nosotros nos pegábamos a los gruesos barrotes de la reja y le llamábamos a gritos todo lo malo que hay que llamar a un ser tan miserable y tan sin entrañas como aquel. La figura de Portes, considerat el principal responsable dels turments, va personificar tota la barbària del procés de Montjuïc. Posteriorment va ser condecorat tranquil·lament, etc. I va viure una bona vida, tot i que va patir també un atemptat. Els testimonis de les víctimes de les tortures, com us podeu imaginar, són ben colpidors, una crònica ben cruenta d'allò que avui anomenaríem les clavegueres de l'Estat. Em centraré en el relat d'un reusenc, del que els parlava abans, que el tenen aquí a l'imatge, Joan Baptista. Aquesta és una fotografia de la fitxa policial. Qui era Joan Baptista Uller? Era un anarquista, militant, company també d'alguna campanya protesta del Joan Montseny, treballava d'ebenista, era de fuster, i tenia una llarga trajectòria d'activisme a Reus. Per exemple, el 1892, al costat de Joan Montseny, ja havia estat detingut i processat a Reus per haver signat un manifest que denunciava l'execució d'un grup d'anarquistes a Xerès de la Frontera. Va haver un conflicte social, laboral, van executar, si no m'equivoco, 4 anarquistes, doncs van fer un manifest de protesta. Doncs bé, a Montjuïc, Uller fou un dels víctimes de les tortures. Fou obligat a patades i a cops de fuet a caminar 39 hores seguides, sin comer
ni beber i sin descanso en un solo instante. A més, quan demanaven menjar o beure, no els hi donaven aigua, els hi donaven birranci, els hi donaven bacallà per menjar, per provocar més set. Com que es va negar a confessar o a delatar presumptes còmplices, aguantaven, vull dir que déu-n'hi-do, fou apallissat brutalment pels seus botxins. S'existeixen diferents documents, cartes, on ell mateix explica, és un testimoni de tot el que va patir. Aquests relats d'Oller també inclouen els desesperats intents de suïcidi del mateix víctima. Intentava, aprofitava el petroli de la làmpara del calabós, ingeria, per intentar treure's la vida dels desesperats que estaven. Les tortures van danyar visiblement el físic de l'anarquista reusenc. Un dia de passeig pel pati del castell, estava en Montseny amb els altres detinguts, que aquests va haver dos nivells, s'ha de reconèixer. Podem dir que els personatges detinguts més coneguts, que tenien més influència, com el mateix Montseny, no els van tocar, els van maltractar de paraula, les condicions no eren bones, però no els van tocar, diem, físicament, i els obrers de base, els treballadors més simples, que no tenien tanta coneixença o tanta base social, són els que van rebre de ple les tortures. Doncs un dia de passeig, com els deia, pel pati del castell de Montjuïc, estava en Montseny i els altres detinguts passejant, donant voltes, i van poder observar en una finestra dos esqueletos que no s'hacien senyes des d'una de les finestres dels calabossos. Després es van adonar que eren Joan Baptista Oller i un altre torturat que estaven desfigurats per les tortures i els turments. Els companys d'Oller van patir tortures i ultratges semblants o molt pitjors. A Francesc Gana, per exemple, els botxins li van retorçar els genitals com canyes i cuerdes de guitarra. Josep Moles fou apallissat amb especial violència perquè amb un gest de rebel·lia o desesperació, segons com es miri, es va atrevir a clavar un cop de puny al tinent Portes. I a Lluís Mas i Francesc Callís se les aplicó una màquina infernal en la cabeza, que és aquest que tenen d'un gravat també de la campana de Gràcia. Com funcionava aquest casco de tortura? Era de ferro, de hierro, que por medio d'un aparato aprisiona i tira hacia arriba el labio superior hasta desgajar la carne de las encías, mientras otra pieza sujeta y tira el labio inferior. Avui en dia tenim el mòbil, tenim les fotografies, és molt visible quan hi ha casos de maltractaments que s'escanvi, aquella època en què es basava bàsicament tot, amb els gravats que apareixia amb la premsa republicana obrerista. Els presoners de Montjuïc, davant de tota aquesta tortura, sentien els crits, els veien, etc., tot el que passava als seus companys, no es van quedar de braços plegats i van decidir actuar per denunciar les tortures i, en general, tot el procés aquest judicial, tota aquesta farsa judicial. Així, Anselmo Lorenzo, Tarrier del Mármol, Teresa Claramunt, que va ser molt humiliada al castell de Montjuïc, com era dona, orgullosa i, a més, llibertària, intel·ligent, la van humiliar contínuament, la posaven al calabós més brut, sense neteja, etc. Tot humiliant-la, tortura psicològica. Doncs Teresa Claramunt, també Pere Coromines i Joan Montseny, el nostre protagonista, foren alguns dels detinguts que van començar a redactar cartes de protesta, d'amagat, que s'enviaven com podien a la premsa liberal i republicana i en què es narraven les atrocitats viscudes a Montjuïc. Montseny, que va ser sens dubte un dels més actius, va utilitzar amb aquestes cartes de denúncia per primer cop el conegut pseudònim de Federico Urales, que es va acabar convertint-se de veritable amb el seu nom. Per tal d'esquivar la vigilància i fer arribar les cartes més enllà dels murs de Montjuïc, es va idear una tàctica, una estratagema ben original. Els presoners redactaven les cartes, m'imagino un paper amb trossos de paper molt reduïts, les amagaven al forro de l'americana d'un captiu, d'un presoner que estava malalt. Aquest presoner malalt el van enviar cap a l'infermeria de la presó, cap a Barcelona, on la vigilància era més, podem dir, més atenuada. És a dir, li van amagar l'americana, aquest presoner estava malalt, de debò, va arribar a l'infermeria, ja va aprofitar algun contacte i va passar les cartes. Aquest atac, aquesta estratègia va sortir força bé i algunes de les principals capçaleres de la premsa republicana i demòcrata de l'Estat, com el Diluvio de Barcelona, el País de Madrid, que no té res amb l'actual País, i sobretot també l'Autonomia de Reus, un periòdic republicà d'aquí de Reus, van rebre i començar a publicar els escrits de denúncia. A poc, la societat, doncs, incrèdula, va començar a tenir notícia de la tragèdia i de les brutalitats de Montjuïc. El Consell de Guerra, per la bomba de la processó de Corpus,
es va celebrar a porta tancada el desembre de 1896 al mateix castell de Montjuïc. En l'al·legat final, com hem vist en algunes pel·lícules, alguns dels principals acusats van trencar el silenci, van atrevir-se a trencar el silenci davant del tribunal militar i van explicar en va, sense èxit, les tortures que havien sofert. I fins i tot algun dels torturats es va despullar parcialment per ensenyar les cicatrius. La sentència definitiva la va dictar el Consell Suprem de Guerra i Marina, un òrgan judicial militar suprem de Madrid, l'abril de 1897, en 5 condemnats a la pena capital, a la mort. 13 dels encausats, entre ells el Reusenc, Culler, foren condemnats com a còmplices a penes de 18 a 20 anys de presó i també va recomanar la deportació d'uns 200 republicans, obrers i anarquistes al lluny de la península. Tot plegat havia esdevingut una farsa judicial. Els anarquistes condemnats a mort, que era Tomàs Esqueri, Joan Alsina, Lluís Mas, Josep Moles i Antoni Nogués, foren afusellats la matinada el 4 de maig de 1897 i els condemnats a penes de presó foren dispersats per diferents presidis de la península i del nord d'Àfrica. Si no m'equivoco, Uller fou tancat a l'Oceimes, al penó de l'Oceimes i després a la presó de Màlaga. I està bé, ja no ho he portat la descripció per no allargar gaire, però la campana de Gràcia i tota la premsa republicana, molt més, podem dir, sensibilitzada per tot el que havia passat, si llegís ara la crònica de la campana de Gràcia, els hi posaria la pell de gallina, perquè és excruixent com s'han d'imaginar que els condemnats eren innocents, anaven obligats cap al fossar de Montjuïc per ser afusellats, els arrossegaven, cops de fusell per obligar que contés, anaven cridant contínuament que eren innocents, quan van veure que no tenien res a fer, van començar a cridar, visca l'anarquia, mori l'inquisició. A més, l'escamot d'afusellament, no sé si influenciat i no, per l'escena, van fallar molts trets, van haver de rematar els acusats i un estava agònic, li van haver de tirar 3 trets, vull dir que terrible, eh? I reitero, avui en dia estem molt ben acostumats a través d'internet i tota la tecnologia digital que si passés alguna cosa semblant a algun país del món ens pot arribar a l'hora, al mòbil o a l'ordinador. En aquella època tardava més, però sí que la premsa feia aquesta funció que fa avui en dia la tecnologia 2.0. I bona part de la població va començar a arribar notícies del que havia succeït a Montjuïc. Pel que fa al veritable culpable de la massacre de Corpus, diverses fonts, més o menys creïbles, apunten que l'atemptat fou obra d'un anarquista exaltat d'origen francès, un altre llop solitari, anomenat Giraud, que no es té gaires dades, que després de l'atemptat va fugir a Amèrica. D'aquí que vingui una polèmica que uns apunten que sí que va ser un llop solitari i altres pensen que va ser una provocació de l'Estat, és a dir, que l'Estat mateix va posar les clavegueres de l'Estat van posar la bomba per continuar amb la repressió del moviment obrer i de l'anarquisme. L'escàndol de les tortures i de la farsa judicial en general van generar un gran amplíssim moviment de protesta d'abast internacional. L'enginyer i escriptor Terry de Mármol, que és aquest que tenen l'imatge, també va ser detingut, però com era de família, podem dir, benestant, tenia influència, el van alliberar, es va exiliar a Anglaterra, doncs la Terry de Mármol es va convertir en l'impulsor principal de la campanya de protesta i de denúncia. Les principals reivindicacions d'aquesta campanya eren la revisió del procés judicial, lògic, i l'obertura d'una investigació per aclarir les tortures. La indignació es va escampar com una taca d'oli en els medis demòcrates i obrers i populars i ben aviat les veus que denunciaven la barbària de Montjuïc es van estendre per França, el Regne Unit, Alemanya, Àustria, Bèlgica, Holanda, Suïssa, Tunísia, Nord d'Àfrica, els Estats Units, Argentina, etc. Es van celebrar innombrables actes, mítings, manifestacions de protesta i es van escriure milers d'articles. Ben bé, es pot afirmar que el procés de Montjuïc va esdevenir l'equivalent català i espanyol de l'afer Dreyfus pel seu gran ressò internacional i mediàtic. No sé si els hi sona el cas Dreyfus, aquell militar que a final del segle XIX, francès, va ser acusat de ser d'un espia, no sé si era capità, era jueu, tot això va ser aprofitat pels medis conservadors més reaccionaris de França per començar a fer una onada d'antisemitisme, va ser acusat de traïció, jutjat, condemnat de traïció i fou enviat, si no m'equivoco, no fou executat a la Guaiana francesa,
Llatinoamèrica, amb un clima tropical, i va estar, si no m'equivoco, uns 15-16 anys. La campanya de protesta que es va fer és el famós de l'Emil Zola, Jo acuso, que segur que els el sona. Doncs podem dir que el procés de Montjuïc va ser més o menys l'equivalent. Més coincideix amb el temps, etcètera, les maneres. Aquesta campanya de protesta també es va traslladar a l'Estat i sobretot amb una especial incidència a Catalunya. A poc l'opinió pública més conscient va obrir els ulls a la brutalitat de tot el procés de Montjuïc. A Reus, per exemple, hi van haver diversos actes de protesta i de solidaritat. Un dels que va tindre més ressò va ser un míting que es va celebrar el juliol de 1899 al frontó reusenc, amb centenars d'assistents, amb obrers, republicans, lliurepensadors, etc., que és il·lustratiu, que va acabar amb accidents i amb aldarulls, que va haver l'acte, i com va acabar l'acte, que va fer la gent. La gent, part de la gent, del públic, sobretot els més joves, van anar a pedregar edificis. Saben quins edificis van a pedregar? Els col·legis dels Pares, a l'actual carrer Ample, que ja va desaparèixer fa uns anys, i el convent de les Carmelites, al carrer d'Armerguda. És a dir, la gent identificava tot el procés de Montjuïc com una inquisició moderna, que darrere aquí hi havia l'Estat, però també l'Església, amb el seu monopoli d'educació, de l'ensenyança, etc. L'agost de 1897, enmig de la creixent indignació d'aquest moviment, manifestacions, etc., des del govern se defensava que tot havia estat clar, que eren els acusats executats havien estat culpables, etc. L'anarquista italià Michel Angiolillo, que estava a França, es va traslladar a l'Estat per cometre aquesta acció que estan veient a l'imatge, va assassinar el cap del govern espanyol, Antonio Cánovas del Castillo, per venjar els màrtirs de Montjuïc. Un acte que es pot dir que va cloure l'espiral de violència d'aquells anys. Per la seva banda, Joan Montseny no va ser jutjat, que això és important, no va arribar a ser jutjat, fou alliberat més o menys al cap d'un any i desterrat a Londres, on es va unir amb Terradi, va participar la Trafalgar Square, no sé si han viatjat a Londres, tota aquella plaça tan magnífica, doncs van fer un gran míting amb 30.000 persones, si no m'equivoco, diuen les fonts de l'època, amb diferents tarimes. Doncs hi havia una tarima que hi havia un propagandística fent la denúncia del cas de Montjuïc en rus, un altre costat hi havia un fent d'italià, l'altre fent en anglès, l'altre malany, és curiós, per la immigració que hi havia a Londres aquella època. Doncs Joan Montseny, exiliat a Londres, allà va participar en totes les mogudes, amb la campanya Solidaritat, però ben aviat, no sé per què, sembla ser que, suposo que se volia sentir més útil, va tornar clandestinament a l'Estat, no va vindre a Reus, com era un nucli molt petit de població, m'imagino que tenien por que els haguessin reconegut ràpidament, la gent que els havia denunciat, va anar a Madrid. La gran capital, una ciutat, una metròpolis, allà podia passar més desapercebut. Es va posar en contacte amb l'Alejandro Rarux, suposo que els hi sona, no? El futur demagog, antirepublicà, anticatalanista, etc. Doncs el senyor Rarux va aprofitar tota aquesta campanya de denúncia, el cas del procés de Montjuïc, per començar a despuntar com a figura republicana. Ho va utilitzar, va acollir, podem dir, Joan Montseny, el va apadrinar entre cometes, li passava com una mena de pensió, el va llogar al seu diari, el Progreso de Madrid, i és quan Joan Montseny comença a tindre relació amb, podem dir, la xarxa obrerista, anarquista, llibertària, republicana a Madrid, i és on neix la Revista Blanca, tots aquests projectes que abans explicava el Salvador. Cal afegir, que també és important, que durant la seva estada a presó, tant a Montjuïc com a la presó de Barcelona, Montseny va rebre la solidaritat activa de milers de reusencs. Es va fer un manifest demanant la seva llibertat, segons ell el va signar 10.000 persones, jo crec que pot ser que és una mica exagerat, un diari de l'època, l'Autonomia, xifra en 3.000, que déu-n'hi-do, Reus havia tingut uns 26.000 habitants, que 3.000 persones signen a favor d'algú, ja indica tot, tot plegat, i fins i tot, el juny de 1897, l'Ajuntament va acordar per unanimitat demanar l'alliberament de Joan Montseny, que ja veuen, que la gent ja era conscient que tot plegat era una farsa. Tot i la magnitud d'aquesta campanya, com vam poder comprovar, tenint un abast mundial, internacional, no es va aconseguir la revisió definitiva del procés judicial ni la rehabilitació de les víctimes. Algo que es va aconseguir el gener de 1900, es van commutar les penes de presó per l'exili, i aquí tenen la foto que il·lustrava la postal i el cartell de la xerrada dels indultats de 1900. I el segon de baix, per la dreta, no sé si el cursor, no, sí, aquest que veuen per aquí a la dreta, doncs és el senyor Uller, que el veuen, la cara que fa. Si se fixen bé la cara, es veu com han passat una mala temporada. És la cara del terror de tot el que havia passat a Montjuïc.
En l'àmbit estratègic, més social, més polític, la violència governamental, els hi va sortir bé la jugada, s'ha de dir, havia malmès i afeblit l'organització llibertària, republicana i obrera a Catalunya. De fet, el moment anarquista, si ens centrem en ell, va tardar uns anys en poder-se recuperar. A la vegada, però, i això també és molt important, també per entendre el que explicava el Salvador, tota aquesta línia roja que surt del Montseny d'aquests fets i condueix fins a la Guerra Civil, la pedagogia, etc., la tragèdia de Montjuïc, totes aquestes tortures, els gravats, totes aquestes descripcions de les execucions, etc., tot plegat, es va convertir en una mena de propaganda que va influir molt amb els medis obrers, amb les classes populars i treballadores, i va fer néixer en aquest espai sociològic de les esquerres, els obrers, republicans, una part del catalanisme creixent, etc., una malfiança i una hostilitat cap a un estat, l'espanyol, que cada vegada el consideraven més estrany. No sé si m'he explicat. Tot aquest fet, tota aquesta tragèdia, va arribar a molta gent, la gent més conscienciada naturalment més ràpid, hi havia gent que passava el tema, com passa avui en dia, però sí que podem dir que neix amb els medis obrers, amb els medis anarquistes, amb el republicanisme més avançat, amb les esquerres, el que avui en dia podem dir, o la gent de progrés, la gent va començar a veure l'estat espanyol, l'estat capitalista, com una cosa estranya i fins i tot contrària als seus interessos. I això és important perquè aquí s'ajunta els fets del procés de Montjuïc, el naixement del catalanisme polític, el creixement del republicanisme, i es comença a crear tot aquest espai sociològic que condueix als anys 10, setmana tràgica, veuen el fil ideològic, eh? Vull dir, tot ho hem de veure com un procés històric. I amb això ja acabo. Dins l'imaginari col·lectiu, dins aquest espai sociològic que els hi deia, Montjuïc es va convertir per sempre en el castell maleït. De fet, Joan Montseny va escriure una obra de teatre que es titulava El castillo maldito. Montjuïc era un símbol, en definitiva, de les injustícies, les tortures, les crueltats que l'Estat havia comès impunament, indiscriminadament, per esclafar l'anarquisme i, en general, tots aquests nuclis dissidents, republicans i obrers. I aquí veuen una imatge, reconeixen, no?, la muntanya de Montjuïc. Quantes vegades hem vist en llibres o en relats, en notícies, etc., aquesta denúncia que Montjuïc sempre ha estat amenaçant Barcelona. Doncs aquí ja ho tenen. Tu podem dir que aquesta llegenda negra de Montjuïc comença amb el procés de Montjuïc que els he explicat. I fins aquí tot el que tenia explicat, que m'ha allargat una mica. Adéu-n'hi-do.